especialment a la presència dels veïns i veïnes que fa molts anys, molts, que esperàvem que dignificàssim aquesta plaça dels pocs espais lliures que té el barri de la Soledat, que han lluitat molt, des de les associacions de veïns, els centres de persones majors, etc. Però van trobar uns aliats esplèndids que han estat els nins i nines de l'escola. I sobretot van trobar un equip d'aliats en els seus mestres que els acompanyaren per pensar plegats en quina plaça volien i com la volien, en com podien dirigir-se al seu ajuntament per transformar la seva idea en una realitat. I ho lluitaren, ho documentaren, ho reivindicaren, ho explicaren, i nosaltres tinguérem la sort de poder dedicar una part de l'inversió del Plan E, d'aquest Plan E que ha causat moltes molèsties a les obres, però que és vera que també té grans resultats per transformar aquesta plaça en una realitat. Vull agrair molt també la implicació del Museu del Baluard, el seu departament educatiu, aquest programa de cartografiant-nos, aquesta idea de poder transformar plàsticament una quimera, un somni, que ens ha ajudat molt a transformar el somni en una realitat. Fa molts anys que s'esperava i avui és una realitat. Gràcies a tots els tècnics que també ho han fet possible. Gràcies a tots els nins i nines. I en nom de tots els nins i nines que hi eren també, jo els vull deixar aquest ram en nom de la ciutat. Gràcies per haver-nos donat les idees, la força, les ganes i sobretot haver prestat el seu temps a entendre que perseverar, reivindicar, proposar també és una forma de fer ciutat. Gràcies a tots i totes i per molts anys.